slow food i fast food no són dos moviments diferents i antagònics, sinó que formen part del mateix sistema. Un es crea anant en una direcció i l'altre el que intenta és frenar-lo i anar a l'altra, però és dintre de la mateixa línia, és a dir, no són dues coses absolutament desenganxades que apareixen com dos bolets. Per tant, com que totes dues estan en la mateixa dimensió, és normal que surtin híbrids, perquè, clar, res no és blanc ni és negre, no? Igual el slow food per una banda i el fast food a nivell ideal serien blanc i negre, però hi ha infinitat de maneres de creuar-los. Per tant, surten tots aquests híbrids que es trobarien al mig i que podrien anar des de simplement les cadenes d'entrepans, no? Tipus de Pans & Company, Bocata i demés, fins al nostrum aquest que comentàvem, fins a infinitat de possibilitats. Això seria una cosa. Després, al costat de tot això, tenim tota la resta d'influències internacionals que es van arribant i que poden ser més o menys ràpides o més o menys lentes, no? En el cas del sushi, per exemple, que s'està incorporant de manera molt ràpida darrerament, doncs compleix una mica amb les dues característiques, no? D'una banda pot ser relativament ràpid, tot i que no acostuma a ser-ho, perquè quan vas a un sushi normalment t'hi tires una bona estona, i de l'altra pot o no estar bé de preu i pot o no tenir una certa qualitat, depèn del tipus de sushi que mengis, a on i de més, no?